Cosa muy importante, punto número 3, treballar conjuntament amb les administracions públiques catalanes i amb aquells actors que siguin necessaris, és a dir, con quien haga falta, per fer possible la casa de la rumba. Hem de tenir un lloc, 4 paredes, un techito, una cosita, un pis, un bar, lo que haga falta, però un lloc de la rumba, hòstia. On està el lloc de la rumba a Barcelona? Tu vens a Barcelona, Barcelona, a més de polució, contaminació i unas cuantas cosas más y a ruido de coches, suena a rumba. ¿Y dónde está la rumba? Vale, casa de la rumba. I com ha de ser la casa de la rumba o què ha d'haver-hi dintre? Aquest és el punt número 4. Un equipament digne, no nos sirve un piso de tal. I un projecte que garanteixi la documentació, perquè si tu ets un estudiós de la cultura i vols anar a trobar vídeos de la primera època de la rumba catalana o vols anar a trobar una col·lecció de discos com Déu mana o vols anar a trobar cartells o no existe, la documentació, bueno, se lo pides al Charlie. La difusió vol dir tot el tema de programació de rumba catalana, el foment de la creació, tot el que signifiqui els tallers de músics, pròpiament dit, i les transmissions de coneixements, que és molt important l'intercanvi entre músics, entre bandes, entre tal, etc. Bueno, pues eso se puede hacer en la Casa de la Rumba, además de muchas cosas más, como pueden ser talleres escudella, talleres de macramé y peinetas. Se pueden hacer muchas cosas en la Casa de la Rumba. Lo important és tenir-la. A partir d'aquí ja veurem com es gestiona, ja veurem tot plegat. Establir mecanismes de coordinació amb promotors privats, autors, intèrprets per l'exportació de la rumba catalana als circuits, festivals i escenaris de la resta del món. Blanco i en botella, leche. Aquest està molt clar. 6. Establir mecanismes de coordinació interns i externs per assolir eines de promoció i professionalització d'artistes emergents i així garantir la transmissió de coneixements entre generacions rumberes i la renovació i manteniment de la tradició. Bueno, una funció muy parecida a la que hace el Tradicionarios. Y es muy parecido a lo que decíamos antes, pero lleva un poquito más allá. És a dir, aquí el que estem buscant és que es generi una indústria pròpia de la rumba catalana. Això no ho farem ni jo, ni el Charlie, ni nadie, però bueno, lo ponemos negro sobre blanco perquè algú agafi este testigo i pugui treballar-hi. I últim, treballar conjuntament amb promotors privats i públics, autors i intèrprets per garantir la presència de la rumba catalana als principals escenaris del país. Festivals, festes majors, la Mercè... Bueno, està claríssim. No hi ha una promoció potent de la rumba catalana en els grans escenaris del nostre país. A totes les festes majors hi ha sardanes, hi ha gegants... I rumba, què passa? Que no, bueno, si hace falta yo me pongo una cabeza grande y salgo así y así también soy capgros, però és important que ens tractin amb igualtat de condicions. Aquest seria el manifest. Falten coses, segurament. En sobren d'altres, possiblement. Però l'important era intentar de fixar un document marc per començar a treballar a partir del dia 5 de desembre, que és demà. Per això, aquesta tarda, vuelvo al horario, a las 4 de la tarde en puntualidad británica, nos separaremos en grupos por colores, en diferentes salas. Hemos montado una dinámica para que no sea un tostón i és on debatrem els dos documents. Després de debatre els dos documents ens reunirem uns quants per intentar de fusionar totes les idees que hagin sortit i, per últim, l'última cosa que farem serà tornar aquí y a mano alzada, como si fuéramos sindicalistas, aprobaremos el manifiesto con los cambios que se hayan dado. Yo vendré con el Charlie. Bueno, aquí donde decía digo Rodrigo, ¿estamos de acuerdo? Bueno, sí, abstenciones, yo que soy un tío dubitativo, en contra, yo porque estás gordo. Bueno, pues ja està. I una vegada fet això, a les 18:45 aplaudiremos y podremos empezar a trabajar conjuntamente, que ja mola. A les 7 hi ha roda de premsa, es pot quedar tot aquell qui vulgui. La prensa no vendrá a las 7 porque ya habrá pasado a lo largo del día, pero nosotros tenemos que poner roda de prensa. I a partir de demà estarà penjat a la plana web de moment del simpòsium el manifest i el règim intern. Os daremos a todos aquellos que hayáis votado que sí como adheridos i obrirem a l'adhesió, és a dir, a tota aquella gent que voluntàriament, individualment, vulgui adherir-se a el que avui aquí pactem.
I a partir de la setmana que viene, el Consell s'haurà de reunir per començar a establir què hem de fer, què hem de treballar i tal. I per decidir qui ha de treballar, qui ha de ser el que porti la tècnica d'això, etc. No us doy más la barrila, anem a treballar, companys, anem a fer un cafè primer i moltíssimes gràcies per la vostra atenció.